Obriríem el torn, no sé si hi ha alguna altra de les entitats presents o Guillem, pel món de les cooperatives. Sí, moltes gràcies i molt ràpidament. Primer de tot sumar-me, com no pot ser d'altra manera, als agraïments i a les felicitacions. Després també una petita reivindicació i entenc que tots volem una ciutat on la persona estigui al centre i en aquest sentit jo crec que hem d'intentar posar en valor el pes i el protagonisme que les entitats d'economia social i el cooperativisme en particular estan tenint en aquesta ciutat, en sectors estratègics com heu anat comentant, com pot ser el sector social, les cures, l'educació, la cultura, l'habitatge, que realment són sectors que ens ajuden en aquesta lluita contra les desigualtats socials i en aquest sentit també agrair l'aposta valenta que d'uns anys ençà ve fent l'Ajuntament de Barcelona realment perquè creu en aquest model i intenta que cada vegada les polítiques de foment de l'economia social i el cooperativisme estiguin més presents en el dia a dia. Moltes gràcies.